Un altre punt que volíem parlar nosaltres, perquè creiem que és important que en sigueu conscients, del fet que tallar el connector ecològic entre les muntanyes de Gelida i de Montserrat hauria de ser tipificat com un delicte ambiental. Impedir el moviment de la fauna salvatge entre els espais naturals els abocarà a l'endogàmia i a la degradació de cada espècie. S'està impulsant a la disminució de la biodiversitat de la comarca. I després ens en penalitzem. Els connectors ecològics són essencials per a la supervivència de les espècies. Són molt importants per impedir la fragmentació dels seus hàbitats, de forma que no quedin aïllats. Els connectors permeten el moviment i les migracions de les espècies, facilitant així la seva alimentació i el funcionament. És a dir, a Gelida tenim 3 connectors que són reconeguts i seran afectats per l'erosió. Aquests són el connector que uneix els espais feins de les muntanyes de l'Ordal amb el Montserrat, el connector de la Noia, del connector fluvial del riu Anoia, i el connector local que uneix el Taurní amb Sant Llorenç d'Hortons. I és veritat que tot connector és important, i de fet, la Matller menciona un connector del torrent de Can Juncoles, que els torrents de Pastilles són un connector. Llavors, és veritat que el menciona i diu que l'intentarà recuperar, però aquest connector és insignificant comparat amb els altres 3 que són reconeguts. Llavors, a més de tot això, l'urbanització i la macroindústria que volen instal·lar farà perdre tota funcionalitat dels 3 connectors que he mencionat i del connector que ell també pretén preservar.